Blanes és que en el proper mandat municipal el poble sigui escoltat. Abans del 9 de novembre el Parlament de Catalunya acabarà votant i segurament proclamant una nova llei de consultes. La mateixa llei que aconseguirà que els catalans puguem anar a votar el 9 de novembre la volem portar també aquí a Blanes. Les decisions, les grans decisions del nostre poble, les han de prendre els veïns del poble. Per això, quan sigui necessari, quan sigui escaient i sempre segons aquesta nova llei de consultes, cridarem al poble, el farem participar. No podem parlar pel poble si abans no l'escoltem. La mateixa crida que estem fent a tota Catalunya per poder votar, la continuarem fent aquí, a Blanes. Say